Més de 40 jugadors júniors d'arreu de Catalunya es van donar cita dissabte a les instal·lacions del Gimnàs Triomps de Banyoles en motiu del Campionat de Catalunya Sots 13 i Sots 17 d'esquash, tant en categoria masculina com en categoria femenina. La representació local va ser nombrosa en una competició en la que tots els participants van demostrar un nivell elevat i que es va poder desenvolupar en total normalitat. I amb una bona participació de jugadors de tant del Triomps com de tot Catalunya. I ara mateix, d'aquí una estona, pues, jugaran les finals, alguna ja s'està jugant, i la veritat és que estem molt contents perquè la competició ja està com amb nivells de prepandèmia. A nivell de resultats, el jove banyolí Cai Jové va revalidar el títol de campió de Catalunya Sots 13 Or amb moltíssima comoditat i sense donar opció als seus rivals. Tant és així que va resoldre els tres partits que va disputar amb victòria per 3-0 i guanyant amb relativa facilitat tots els sets disputats, ja que només va acabar cedint 38 punts. A la categoria Sots 13 Plata, triomf del també local, Amin Amgar, que en la final es va desfer de Pep Trapero per 3-16-0. En noies, encara la categoria Sots 13, Anna Sàlvia va proclamar-se campiona de Catalunya, derrotant les seves dues rivals per 3-16-1. Ja en categoria Sots 17, el jugador del Club Tenis Sabadell, Marc Altarriba, i la de l'Squash Project, Ona Blasco, es van imposar en modalitat or. A plata, triomf dels jugadors locals Max Kerr i Xènia Capell. Kerr només va cedir un set en tot el campionat i a la final va guanyar Arnau Bahí per 12-10, 11-6 i 11-3. Per la seva banda, Capell es va imposar 3-16-0 en els tres partits que va jugar.